I seguim amb aquesta experiència del Club Patinatge de Cardedeu. Arribem amb l'agenda, amb ella repassem els actes programats per aquesta setmana a Cardedeu. Vale. Fins al 8 de març podeu veure al vestíbul del Centre Cultural l'exposició sobre el síndic de Greuges. L'horari de visita és de dilluns a divendres, de les 5 de la tarda a les 8 del vespre. Els caps de setmana es podrà visitar durant els horaris d'activitat del Centre Cultural. Aquest cap de setmana podeu veure a l'Esbarjo Verdi la pel·lícula Happy Go Lucky, de Mike Leigh. Els passis són dijous a les 10 de la nit, divendres a les 9 i diumenge a les 7 de la tarda. Divendres, el Museu Arxiu Tomàs Balvei inaugura l'exposició Farmàcia de Guerra, una mostra de la Concòrdia Farmacèutica, que es complementarà amb l'exposició titulada Els metges catalans a l'exili, produïda pel Col·legi de Metges de Barcelona. La inauguració serà a les 8 del vespre. Divendres a les 10 de la nit, el Centre Cultural acull la primera mostra de cinema local Cardedeu 2009. Durant la mostra es presentarà el videodansa Fi, de Guillem Rodri. El preu de l'entrada a la mostra és de 3 euros. Dissabte, el grup Anticicló pujarà a l'escenari de Sant Corneli Músic. Serà, com sempre, a les 6 de la tarda. Dissabte, l'associació Artescena presenta les docu-sèrie Veïns al Centre Cultural. Veïns és una sèrie que ha comptat amb la participació d'Òscar Molina, de Maica Massagué i de Mar Barceló, produïda per Artescena i amb la col·laboració de Televisió de Cardedeu. Serà a les 10 de la nit al Centre Cultural. Diumenge, de les 8 del matí a les 3 de la tarda, el Parc Pompeu Fabra acollirà la descarregada i Fira d'Antiguitats. I també diumenge, a les 11 del matí, sortirà des del Museu Arxiu Tomàs Balvei la primera ruta raspall per Cardedeu del 2009. El preu de l'activitat és de 7 euros i cal fer reserva prèvia. El Museu Arxiu Tomàs Balvei té obertes les inscripcions pel curs d'art sobre noucentisme, que s'iniciarà el proper 11 de març. El curs es tancarà el 6 de maig i es realitzarà tots els dimecres de les 7 de la tarda a 2:15 de 9 del vespre. El preu de la inscripció és de 50 euros.